Mira, un metro set de gruix, una porta. I el batent de la porta, que s'obria cap a l'interior, cap a aquella banda d'allà, estava a 87 centímetres de gruix del perfil d'aquella banda, que aquí el veiem ben bé, l'encaix que està polit, està repicat totalment, tot ell, i tot això era el que quedava a dins de la paret. Ara aquesta s'ha desplaçat una mica. Doncs bé, estem fent un estudi en profunditat totalment inèdit de tots els elements arquitectònics que avui dia són considerats de caràcter patrimonial que hi estan estretament relacionats amb el pas de la transhumància en aquest indret. Això estava ple de dinàmica, d'activitat econòmica, social, cultural, d'una forma impensable avui dia. Això s'ha perdut i el que nosaltres volem fer és que quedi una constància de quin va ser les seves repercussions, en especial arquitectòniques, que estaven estretament relacionades amb aquest camí transhumant. Bé, ara ens trobem a la vessant Soleia, o sigui, a l'alçada de mitja muntanya, de la muntanya del Farell. Aquí encara es pot veure aquesta antiga pleta, que és un espai voltat de paret seca feta de pedra, amb la soca d'una gran alzina que hi havia al mig, que jo l'havia vista, perquè ara jo ja tinc 80 anys i a la meva jovenesa havia vingut per aquí. M'havien explicat que l'últim pastor que l'havia fet a servir, aquesta pleca, per recollir-hi el seu ramat, era un pastor que venia de Castellar de N'Hug a l'hivern a portar els seus béns aquí, un ramat de 200 ovelles i més, que li deien el refilat. Aquest senyor venia a passar amb el seu ramat l'hivern aquí i tancava el ramat a la masia del Farell, que llavors en els anys 40 era deshabitada. I ell vivia allà sol a l'hivern amb el seu ramat, que llavors pasturava per tota la muntanya, anar-se menjant les herbes. I quan venia per aquí, doncs, l'havia fet a servir, va ser l'últim, per recollir-hi el ramat aquí dintre. Encara es conserva, però hi ha moltes parets, algunes parets ja han caigut pedres, i l'alzina, tan gran que era, ha sigut tallada. Només queda la soca, que era una alzina amb dues besses molt grans, que tapava tot aquest espai. Allà al poble, als vespres, hi havia un bar allà, que era el bar dels pastors. Escolta, aquell, l'ha fotut molt malament aquell avui, ha anat cap allà a fotre una girada, i l'altre, escolta, que tens una ovella allà que ha xillat allà, que ja la pots anar a buscar demà, Clar, vull dir que... Hi havia un caliu. Hi havia un caliu, sí. Sí. No s'ha perdut tot. L'estiu ja només hi ha estiuejants. Sí. Allà tothom parla de tot, menys... Sí, les ovelles. Ara ha canviat, perquè jo avui mateix no em vindria d'aquí. Clar, jo no porto cotxe ara, i venen els meus fills estan... El futbol passa per davant de tot ara. Avui un partit molt important, avui s'ha de veure. Avui ja us explicaré, el sopar és a les 10, fem un sopar de pastors aquest vespre. Venen molts pastors, som cap a 80, i les ovelles les aplatarem aquí. Arribaran les ovelles cap al tard, les posarem aquí. Les meves ovelles que no havien anat mai a muntanya, aquest any aniran a muntanya. A veure si no em baixarà cap. Bé, el Joan Mannet aquest dia que les va venir a veure va dir que no baixarien pas tan grasses com són ara. Però no n'hi ha anat mai a muntanya? Mai. Depèn de l'estiu. Depèn de si hi ha menjar, si hi ha molt menjar. Allà al poble, a l'última hora, ja que va anar una mica en decadència, doncs a vegades en jugaven algunes, i sí que va pujar un ramat de l'Empordà, que van arribar molt bones aquelles ovelles, gràcies a aquelles ovelles. Però aquelles ovelles no havien anat mai allà. Per això les meves... Jo guardava la ramada amb un altre noi, i escolta, va fotre una pedregada un dia, i hi havia una ovella d'aquelles que va quedar així, va anar fent així, i va quedar morta allà, Sí, no... Perquè per anar a una muntanya
per anar a una muntanya ho ha de saber el pastor i l'ovella, Tots ho han de saber. El que passa que Però ja avui també que volen fer pastors en una escola de pastors. ja en fan, ja en surten. Sí, però va venir un que un dia el van portar amb un ramat de 4.000 i algú s'ha de trobar. Diu, cony, això no ho sabia jo, això, Clar, allà te les veies de totes allà. Hi ha alguna referència que ells sapiguessin o haguessin vist o haguessin conviscut amb presències del llop en aquesta zona d'aquí de les Lloses? Sí, alguna cosa. El meu avi em havia explicat que li havien dit que hi havia un gos aquí a Capdevila que cada any anava a acompanyar les ovelles a muntanya, que eren aquests gossos mastins del Pirineu que aturaven el llop i ja dormien amb les ovelles i feien vida allà amb les ovelles. I una vegada van marxar amb les ovelles i es van descuidar de posar-li el collar, perquè els hi posaven uns collants amb unes punxes i això perquè el llop, quan els atacava, com que sempre va pel coll, no els hi podia fer res. O sigui, llavors el gos tenia més facilitat per defensar-se. I es veu que es van descuidar de posar-li el collar. Com va ser aquí dalt el forn, o més amunt del forn, no per aquí dalt, el gos se'n va donar compte, torna a recular cap a Capdevila i se'n va anar allà a l'entrada, que diu que tenia el collar penjat, allà aguitant el collar i la gent d'allà de Capdevila van dir, diu, què ho fa que aquest gos sigui aquí d'això? Diu, llavors van donar compte que no li havien posat el collar. Li van posar el collar, quan li van haver posat el collar, aquell gos torna a agafar els trapaus i se'n torna cap amunt a trobar el ramat. Però sense collar es veu que no es veia. Això vol dir que alguna vegada havien tingut alguna lluita amb el llop. Tu saps que porta mala sort. Fins una altra. Et vaig gravant. Joan, vols seure? Aquí? Joan, seu i deixa això aquí. Joan, vols seure aquí o aquí? Mira, el pare es va morir l'any 48, tenia 48 anys. I va deixar la mare amb 9 canalles i el padrí ferit al llit. I, bueno, llavors encara l'amo ens va treure de casa, perquè, esclar, vam quedar sense homes, morir-se el padrí, era l'arrendatari, doncs, esclar, llavors ja ens va dir que havíem de marxar i vam marxar. I llavors nosaltres érem 3, la gran ja era casada, a Perafita també, i nosaltres 3, que eren les més grans, anàvem a Alpens a treballar, de Perafita anàvem cap a Alpens a treballar, però ens quedàvem tota la setmana allà en una casa amb un tiet que teníem allà a Alpens. Sí, de qui ho havia pres? De qui ho havia pres? I la llana d'on te la treien? De les ovelles que havíem tingut tota la vida. Ah, sí? De les seves pròpies? De les ovelles pròpies. Però ara no, ara l'he de comprar.
cançó vull cantar, no hi ha molt que n'és dictada, treta n'és d'un pastor i d'una criada. Ai, no ploris l'alabau, que el teu mal no serà gaire. S'emportava amb voluntat, gran voluntat s'emportava, tan gran és la voluntat que el pastor l'anà prenyada. Ai, no ploris l'alabau, que el teu mal no serà gaire. Quan el cas fou descobert, l'alabau ja és a muntanya amb el ramat, per passar-hi l'estiuada. Ai, no ploris l'alabau, que el teu mal no serà gaire. Ja l'enfat anar a buscar per als Mossos de l'esquadra, pels Mossos i l'agutzil, que és germà de la criada. Ai, no ploris l'alabau. Com he dit, estem a les Ajagudes i aquest és un edifici que té unes característiques, possiblement les que veiem ara, avui dia, són les que van quedar aturades en el temps, en els segles XVII i XVIII, on és un gran casalot enorme, defensiu, on té unes característiques especials amb el seu indret d'habitatge i de defensa, amb aquesta torre excepcional que podem veure en aquest indret, encara amb aquesta prestància que té l'edifici i aquesta arquitectura. Totes les zones de residència i d'habitatge al voltant d'aquesta torre i aquesta cleda enorme, amurallada, amb uns murs que tanquen tot aquest perímetre de més de 60 centímetres d'amplada, és paret de pedra seca, amb sec, però que constituïen un mur de defensa amb especial el ramat que es tancava aquí en el seu interior, enfront als atacs que hi podia haver tant de l'ós en aquest sector i en aquests segles hi era abundant, com del llop que s'hi va mantenir pràcticament fins al segle XX o començaments del segle XX. Per tant, és un element més d'aquest itinerari que estem fent, que cal estudiar-lo amb precisió, que és el que estem fent, perquè en quedi memòria, en quedi registre, que l'administració en tingui consciència i, per tant, valori la seva protecció, que sense un coneixement aprofundit és pràcticament impossible que ningú hi posi interès. Hem de pensar que en altres països tota la xarxa d'un camí ramader està considerat avui dia com bé de patrimoni nacional. I en aquest cas nosaltres el treball que estem fent avui dia doncs és precisament aquest, el d'aconseguir la seva difusió, el seu reconeixement i d'aquesta manera aconseguir la seva protecció i que per tant siguin les administracions les que li donguin aquesta categoria de bé cultural d'interès nacional.